A totes i a tots, com a directora del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, us dono la benvinguda a aquesta jornada sobre prevenció de la radicalització violenta. Saludo a la Rosa Maria Martínez Casado, cap de Servei de Medi Obert i Serveis Socials, que m'acompanya a aquesta taula. Abans de començar la presentació de la jornada, voldria fer una breu referència a allò que l'ha fet possible: la col·laboració d'un grup de professionals, treballadors i treballadores socials en la seva gran majoria, que posant en connexió el seu coneixement han produït la guia per a la prevenció de la radicalització violenta a través de les famílies per a professionals del treball social en centres penitenciaris i que avui presentem. Serà, si no m'equivoco, la número 23 de la col·lecció Compartim de producció de coneixement de les comunitats de pràctica. Ara ja, a partir d'aquest moment, es pot consultar i baixar a la web del nostre CECFE. Vull assenyalar com a valor afegit que ha estat construïda de forma col·laborativa per diferents professionals que heu cregut en el poder del coneixement intern i que aquest creix quan és compartit. I és la palanca necessària per afrontar els importants reptes que avui tenen les organitzacions. Em remunto ja a l'any 2005, quan va ser la comunitat de juristes criminòlegs de la Secretaria d'Execució Penal els primers que van començar a reflexionar sobre la importància del fenomen de l'estrangeria en l'execució penal. Ha estat una constant que heu anat mantenint al llarg d'aquests anys els diferents grups de treball. La reflexió de com afrontar la convivència de poblacions diverses i alhora mantenir els objectius de reinserció que inspira el nostre model penitenciari. I la resposta l'heu donat vosaltres, com moltes comunitats. La COP de prevenció de radicalització violenta, constituït el segon semestre del 2018, va aconseguir crear un espai de coneixement compartit entre els professionals i les professionals del treball social i experts i expertes en la matèria, que després de la feina de debat i d'intercanvi ha donat el resultat d'aquesta nova eina, la guia que avui es presenta. Aquesta guia s'enquadra en un marc teòric ampli d'anàlisi dels factors de risc i de protecció en els processos de radicalització i extremisme violent i en les seves implicacions per la intervenció, amb especial èmfasi en el paper de les famílies. Té una vocació marcada de prevenció, amb l'objectiu que els centres penitenciaris puguin ser un entorn de millora que permeti prevenir la radicalització violenta de persones vulnerables. I des d'aquesta perspectiva, i permetreu-me que ho posi en valor, l'encert del grup de treball ha estat en tenir present el paper que juguen les famílies amb l'objectiu d'enfortir els factors de protectors individuals i familiars. Aquest focus en la vulnerabilitat, treballat de forma conscient per tots els actors intervinents amb aquestes noves eines que us proporciona la guia, de ben segur servirà per ajudar-vos a trencar o, si més no, minimitzar processos de radicalització violenta. I ja parlant de la jornada, aquesta s'estructura, a banda de la presentació, òbviament, de la guia de prevenció que heu fet la comunitat de pràctica sobre radicalització violenta a través de famílies, que anirà a càrrec de la Mercè Herrera i la Isabel Martín, treballadores socials de l'àrea de serveis d'execució penal a l'àmbit territorial de Barcelona, amb una ponència de que presentarem el model de convivència Ripoll-Ripollès, Pla d'Intervenció Comunitària a càrrec d'Alícia Mesa Esparra, psicòloga de cohesió social del Consorci de Benestar Social del Ripollès, i Núria Riera Fuster, tècnica de ciutadania del Consorci de Benestar Social del Ripollès. Seguidament, celebrarem una taula rodona sobre la temàtica Som o podem ser els centres sanitenciaris focus de radicalització violenta i o reclutament? Quin paper juguen les famílies i la comunitat en la prevenció de la radicalització violenta? En aquesta mesa comptarem amb la participació de José Antonio García Calvillo,
tècnic assessor de l'Àrea de Seguretat i Convivència i Civisme de l'Ajuntament de l'Hospitalet del Llobregat, Musa Bureca, investigador i expert acadèmic de Barcelona del Centre of International Affairs del CIDOB, i de Maria Jesús Martínez, Enciso, coordinadora de la Unitat d'Informació i Anàlisi de Radicalització, dins l'Àrea d'Informació i Seguretat. I en acabar, una ponència final, Islam, islamistes i altres qüestions de nomenclatura, a càrrec de Dolors Bramons Plana, doctora en filosofia semàntica i en història semítica i en història medieval i professora emèrita de la Universitat de Barcelona. I ja per acabar, només em resta que agrair la vostra ponència, la vostra presència, la de ponents i la d'assistents, i espero que aquesta sigui una molt bona jornada. Moltes gràcies. Sí. Hola, bon dia. Bé, em reitero en aquest cas a vosaltres, al Centre d'Estudis, l'agraïment perquè una altra vegada ens faciliteu la possibilitat de que millorem com a professionals i a més cada dia doncs, buscant propostes més innovadores. L'altre dia parlàvem amb el Jesús, avui també, no, de que esteu constantment doncs, en la cresta de la ola a nivell intel·lectual i a nivell no, de motivador. No? Perquè la gent que ja portem temps a la casa doncs a vegades necessitem no? fórmules diferents i més innovadores per seguir. I aquí estem, i estem no? i hem omplert la sala, que això és un bon indicador. Jo voldria comentar, per no repetir el discurs jo crec que magnífic que ha fet la directora i la presentació que farà la Raquel, que jo fa uns mesos, només mig any, que porto coordino el servei de mediació i serveis socials, i una de les dels aspectes que més m'ha sorprès favorablement és l'activitat tan prolífica i tan interessant i tan responsable que està fent especialment els professionals dels serveis socials, no? intentant anar més enllà, no només amb el dia a dia del treball amb les famílies, sinó què puc fer per donar un pas més enllà. En aquest cas, aquesta guia, jo crec que el que ha aconseguit, entre altres coses, és aconseguir la participació d'altres professionals, d'altres comunitats, dels ajuntaments, dels entitats, de l'àrea d'informació i seguretat, perquè penso que és un fet polièdric, és a dir, que té molts punts de vista i que sí que amb aquesta guia, que a més em sembla que l'heu fet en 6 mesos, no vull entrar no, en els temps de la guia, però en 6 mesos fer aquesta guia, amb la participació a més de diferents experts de l'àrea d'informació i seguretat, de diferents professionals, jo crec que és tot un repte i tot un èxit i és dificilíssim. Jo he participat en diferents comunitats de pràctiques i participar doncs, ens agrada molt, posar-nos a redactar i a intentar no, compaginar i resumir tot allò que ha portat la gent és molt difícil i això gairebé no ens agrada a ningú. Bueno, a mi m'agrada, però soy rara en esto. Però en aquest sentit sí que penso que ha estat molt exitós. Jo me l'he llegit, però me l'he tornat a llegir aquesta setmana i em sembla una guia concreta, clara, concisa, i això és dificilíssim. Dificilíssim aconseguir això. És a dir, que jo crec que qualsevol professional de serveis socials l'agafa, la llegeix, l'entén i la pot aplicar. I això jo penso que és tot un èxit. L'altre dia parlava amb la Raquel Robalo, que també t'agraeixo moltíssim que estàs aquí, que ets el motor per l'organització d'aquesta jornada, també no, d'altres jornades que s'han fet últimament. I com a reptes de futur de comunitats de pràctiques també dèiem doncs potser hem d'anar tendint a buscar no, temàtiques també en la qual participin diferents professionals i diferents col·lectius perquè sigui com molt més complet. No? És a dir, no només treballadors socials, sinó també psicòlegs, sinó també personal d'interior, àrea d'informació i de seguretat, cos de la policia, és a dir, que hem de tendir a buscar no? Treballar els fets no des d'un punt de vista no? més corporatiu, sinó com més polièdric. Jo crec que això és un repte interessant. Tot i així, heu escollit
treballar de forma específica la prevenció de la radicalització violenta amb les famílies, i jo penso que és important, perquè és aquí, en aquest grup, en les famílies, on realment podem prevenir més. I per tant, jo penso que sí que era important doncs, fer un èmfasi justament en prevenir aquest col·lectiu. Jo crec que és un tema ara d'actualitat, estem en temps convulsos en els quals no, la definició de radicalisme, de violència, és complicat. Cadascú de nosaltres probablement ara podríem fer una definició diferent i això és preocupant. I són moments en què, en la meva opinió, la veritat ha perdut valor. La paraula veritat ha perdut valor. Hi ha valor a altres coses, però no a la veritat. No? I jo crec que és un moment per aturar-nos, reflexionar i concretar quan parlem de radicalisme què entenem, quan parlem de violència què entenem i què podem fer per prevenir la radicalització violenta. I res més. Deixo la paraula a Raquel, que ella explicarà concretament el contingut d'aquesta guia i les autores d'aquesta guia, que no ho he fet jo perquè ho anava a fer la Raquel, però evidentment un agraïment a totes les autores, que és una feina dificilíssima. Ho sé, o sigui que gràcies a tots vosaltres.